benvinguts a este emotiu i important acte de celebració del Dia contra la Violència de Gènere. Vull donar les gràcies a tots els que esteu ací per participar, a la presidència de les mestres de casa, als regidors que ens acompanyen i sobretot a vosaltres que sou importants, tots els que s'heu sumat a aquest important acte. Avui és un dia trist, encara que vulguem reivindicar, és un dia trist perquè avui mateix han assassinat a Vinaròs, a una altra dona. Una vegada més la violència de gènere ens torna a colpejar a la societat, perquè quan maten a una persona ens estan matant a tots, estan matant a la societat i tots ens sentim víctimes. Per tant, aquests actes, per desgràcia, són molt necessaris, són molt importants i tinguem que treballar tots modestament, aportant el que puguem per aconseguir una societat completament igualitària. Jo vaig a donar-li la paraula a la presidenta i a Paqui, que elles van a llegir el manifest que han preparat, i reitere les gràcies de part de tota la corporació municipal per fer possible este acte, com dic, molt important i molt necessari. Ojalà arribi algun dia que no siga necessari fer estos actes. Un dia de desconsol, de desolació. És un dia de molta tristesa. Celebrem que demà, 25 de novembre, és Dia contra la Violència de Gènere i volem fer aquest manifest. Com vos dic, és un dia de molt desconsol. Una víctima més assassinada, 35 anys i embarassada. Jo ja no sé què més hem de dir, quines xifres hem de donar més. Més alarmant encara, unes altres víctimes, els xiquets, 2 anys, Maya, en Alzira, degollada per son pare mentre dormia. És espeluznant, són xifres al·lucinants i aterradores. I jo vull donar xifres, perquè portem 45 dones en aquest any, avui l'última a Vinaròs, 8 xiquets, com vos dic, fa uns dies Maya, de 2 anys, 6 a la Comunitat Valenciana, i estem a no res de complir els 20 anys que Carme Oñate va denunciar a la televisió: el meu marit va matar-me, i el seu marit a les 24 hores la cremava viva. És a dir, volem manifestar el nostre rebuig davant aquests assassinats i aquesta violència masclista. Volem defensar el dret a la llibertat i respecte mutu i a una convivència amb igualtat. Necessitem més recursos, més lleis, més protecció i més implicació social. Tots, així no podem mirar a un altre costat. Quan hi ha un xirit, quan hi ha una bofetada, quan hi ha una discussió, hi ha uns veïns, hi ha una família, hi ha molta gent que no siguem la víctima i que mirem a un altre costat. Com diu el lema, no puguem ser part d'un costat o de l'altre, perquè així no és blanc o negre, així no hi ha mitges tintes, així hi ha víctimes i agressors, i qui mira a un altre costat està donant-li calor a l'agressor. El gènere no és un problema d'àmbit privat, sinó que afecta a la societat en general. El silenci i la resignació no són la resposta, mai deuen ser-ho. La víctima de maltractament ha de ser conscient de que necessita eixir abans de l'espiral de violència física i psicològica. Hem d'assumir una responsabilitat molt major i no deguem callar, perquè el mutisme i la passivitat ens converteixen en còmplices. Hem d'impedir que ningú causi un dany emparat en el silenci de la víctima i de qui els rodeja. La violència de gènere és un obstacle per a la igualtat, el desenvolupament i la pau, perquè impedeix a les dones gaudir i de la llibertat, dels drets fonamentals propis d'una societat en la qual totes les persones som lliures i iguals. Com us he dit, la lluita contra la violència de gènere és cosa de tots. És cosa de tots, per això hem d'informar, ajudar a detectar i, com no, actuar davant la sospita de possibles casos. No podem normalitzar la violència, demanem reflexió. No podem mirar cap a un altre costat, no n'hi ha lloc, com vos dic, per a mitges tintes. O formem part del problema o formem part de la solució.
tal vegada hem de canviar la mentalitat, perquè tal vegada el que hem de fer no són víctimes. Aquestes dones hem d'ajudar-les a saber defendre's, a lluitar. La proposta no del nostre poble i molts altres ha sigut el muntar com uns tallers i uns cursos de defensa personal, perquè aquestes víctimes tenen que acabar sent guerreres, lluitadores, i tenen que eixir perquè s'eix del problema. Per això, aquest curs de defensa personal, i hem de dir que tal vegada també hem de canviar el xip. Tal vegada no n'hi ha que vigilar sols a la víctima. El foc i el perill és l'agressor.